Hola, bones. Anem a gravar un vídeo. Avui hem tingut un ple a un TH11 des del Clash Aioli. La veritat és que ha sigut un atac genial. Ha sigut un fitxatge nou en Kimi i ens disposem a veure'l. La veritat és que ha sigut molt maco. Es disposa a atacar, fa un atac de boleros a les enfades, ben obert als costats. El meu gust està massa, però la veritat és que li ha anat molt bé. L'acompanya amb dues ràbies, tira el castell amb la resta de boleros, tira els trencamurs. La veritat és que un atac molt maco i digne de veure. Ho fica tot a dins, ha tirat un salt i l'acompanya amb una ràbia i toc cap a dins, cap al TH. Tira el verí al castell. La veritat és que mata molt bé el castell. Tira una altra ràbia i un altre salt que li ajudarà a anar cap a les Tesles i cap a les dues ballestes. La veritat és que li ha sortit rodó. Molt bé. I ara ja és anar continuant a l'atac. Ja han quedat la major part dels boleros amunt i encara manté la reina amb la seva és que molt bé. El jardiner va seguint els boleros i les fades que queden encara amb la reina. Hi ha quedat molta part de l'exèrcit en l'aire. Així que accelerem, ja veiem que és un ple molt maco. I des d'aquí ha sigut tot des del Clash